Bé, bona tarda a tothom i benvinguts a la presentació de La senda de la vida, narracions 1949-1967, que és el llibre que tenim aquí, que és conegut i té presència, i que es tracta d'un recull de textos narratius de Josep Pla, publicat a finals de l'any passat per Edicions Destino, a cura d'en Jordi Cornudella. D'entrada, moltes gràcies. Moltes gràcies per ser aquí, per l'interès en un dia com avui, que és fred i hi ha perills de moltes coses, i a més coincidim amb altres actes a Palafrugell, un museu, una biblioteca, i per tant, bé, tant de bo hi hagi gent per tot, perquè voldrà dir doncs, que la població de Palafrugell dona per fer tres actes culturals al mateix dia, al mateix lloc. Tenim la sort de comptar amb la presència de l'editor Jordi Cornudella i Martorell, que és poeta, escriptor, estudiós de la literatura catalana i que fa gairebé 15 anys que és el responsable editorial de les edicions de Josep Pla. Per tant, un col·laborador estret i imprescindible de la càtedra i de la Fundació Josep Pla i aquesta vegada, a més, responsable de l'edició d'aquest volum que avui presentem. També ens acompanya en Toni Sala Isern, de Sant Feliu de Guíxols, l'autor de novel·les i assajos i col·laborador en diversos mitjans, premiat també diverses vegades, i el 2005 amb el Premi Nacional de Literatura de la Generalitat de Catalunya. Aprofito la trobada per felicitar-te per l'última novel·la, Una família, que si no l'heu llegida, doncs recomano molt que aneu a la llibreria o a la biblioteca a buscar. Ells dos avui són aquí per parlar-nos de La cendra de la vida. Voldrem saber el perquè d'aquest volum i espero que sigui una pregunta que durant la conversa que mantindrem doncs en Jordi ens doni les explicacions del criteri amb el qual s'ha plantejat, l'objectiu, la dèria personal, que significa el fet d'acumular tots aquests textos narratius de Pla en aquest volum. I per altra banda també doncs, que en Toni Sala ens expliqui una mica com percep un narrador actual l'obra d'un narrador com Josep Pla, que en aquest cas es recull en aquest volum i que són uns textos que estan, com diu la data, del 49 al 67. Per tant, la conversa que mantindrem, en principi, ha de respondre a aquestes dues grans preguntes. Però abans de donar-nos la paraula en Jordi i en Antoni, jo volia donar la paraula a Josep Pla, perquè sempre en aquesta casa és el personatge esmentat, però que no té una presència que pugui parlar directament, i penso que sobre aquest tema concret és important de llegir un text seu que Jordi ha tingut l'encert més d'incloure'l a La cendra de la vida, que és el prefaci que ell va escriure en un volum de l'obra completa, el volum 6, titulat La vida amarga, que es va publicar el 67, el prefaci escrit el novembre del 66, i que és una mica una declaració de principis, una justificació, una explicació d'això que en diem de la seva literatura narrativa. Josep Pla és conegut per molts gèneres diferents, per gèneres híbrids que va escriure, com a periodista, com a escriptor de dietaris, etc. Però avui ens centrem en un gènere concret que és la literatura narrativa. Doncs bé, en aquest prefaci, no el llegiré tot, però en un tallet sí, diu així. Diu, aquest és un llibre de literatura narrativa, que és la literatura que m'hauria agradat de cultivar si no m'hagués dedicat al periodisme. És a dir, si la dispersió angoixant del periodisme m'ho hagués permès. Però no fou possible. El problema de saber si hauria tingut alguna habilitat per dedicar-me a la narració està naturalment per veure. L'interès
el gust per aquesta classe de literatura el sentia, però això és tan poca cosa. Soc dels que creuen que tota posició, diríem, literària, prové d'una capacitat personal per la intuïció de la realitat exterior, servida per una llarga, permanent, inacabable experiència d'observació, de memòria i de treball. Fou el temps considerat improductiu el que em faltà. En tot cas, aquest és el resultat a què vaig arribar en aquestes temptatives. Ho dic així perquè qualificar-les d'altra manera no estaria bé. El periodisme té una cosa bona. Obre un camp vastíssim a l'observació i provoca contactes humans molt variats, alguna vegada plens d'interès. A les persones propenses a vagabundejar i a sentir-se un ombra tènue i inconsistent que passa un moment sobre la Terra, i aquest és el meu cas, els permet, a més, quan el propi signe monetari té una certa duresa, desplaçar-se ad libitum. En algunes èpoques de la vida he sentit el desplaçament en forma gairebé morbosa. He estat un home arribo. En aquest sentit, jo sóc, en certa manera, un producte del preu que la nostra moneda tingué entre la Primera Guerra General i la Guerra Civil. En aquest període, el periodisme em permeté un vagabundejar candorós i infatigable, resistent als ambients més diversos. Vaig convertir-me en un passavolant continental i això em portat a estar moltes cuines, a dormir en innombrables llits, a parlar amb molta gent. Durant aquesta etapa vaig escriure moltíssim. Malgrat la fama de sorneguer i de frívol que dues generacions consecutives m'han atribuït sense tenir gaire cura de conèixer-me, car jo sóc un home absolutament i personalment desconegut, em considero obligat a dir que tinc un elevadíssim concepte de la missió de l'escriptor en relació amb l'època que viu. Jo no crec que l'escriptor porti cap missatge personal exclusiu. Aquesta és l'última forma del romanticisme literari, la més pretensiosa i pueril que el romanticisme literari ha produït. El que jo crec, per contra, és que l'escriptor té una responsabilitat total davant de l'època que li ha tocat viure. La primera obligació d'un escriptor és observar, relatar, manifestar l'època en què es troba. Això és infinitament més important que les inútils i estèrils temptatives que arribar a una originalitat salvatge i primigènia. La literatura és el reflex d'una societat determinada en un determinat moment. L'axioma vàlid des dels temps més reculats és de Sanctis i jo, modestament, el comparteixo. Suposant que jo tingui alguna pretensió literària, humana, etc., cosa difícil d'establir, és evident que amb els meus escrits he tractat de fer una espècie d'inventari d'algunes situacions presentables en què m'he trobat emmarcat en la meva existència. Ho he dit algunes vegades, la meva obra no és perentòriament més que una edició de fulls d'un diari íntim vastíssim. Unes reminiscències, unes reminiscències de la cendra de la vida. I d'aquí ve el títol. Em portaren a emprendre aquest camí diverses causes. Primer, la importància que atribuïa a l'escriptor. Després, el personal sentit de responsabilitat. Finalment, el fet de creure que una experiència literària quantitativa en aquesta llengua podria ser plausible. Però és clar, una cosa és pretendre una cosa i l'altra obtenir-la. Si us plau, no em considereu tan insensat per confondre aquests dos termes alegrement. Bé, el prefaci s'allarga una mica més perquè explica exactament el contingut del que és la vida amarga i acaba. En la concepció de la meva literatura narrativa hi ha intervingut notòriament l'admiració que sento pels pintors holandesos de caràcter. He tractat de posar sobre el paper, escalonades, un seguit d'escenes de la vida humana, escenes molt diverses, amb la misèria i la bellesa barrejades, alternant el vici i la virtut, la línia del sentiment i la línia trencada de la insanitat. No sé pas si he arribat a un resultat, no podria pas assegurar-ho. Pures temptatives.
novembre de 1966. Bé, doncs, després d'aquesta explicació, aquesta declaració de principis, penso que podem... estem en situació de començar la conversa i et passo el micro. Sí. Moltes gràcies, Anna. L'Anna deia que aquest prefaci, vaja, deia, i és així, eh? no és pas que menteixi, porta data del novembre del 66. Aquest últim braque fracàs que acaba de llegir, amb un petit canvi de res, exactament igual, figura al final del pròleg al tercer llibre de narracions de Pla, publicat l'any 1927, que es deia Relacions. De fet, pràcticament no hi ha ni una sola frase d'aquest prefaci de la vida llarga del 67 que no hagués sortit en prefacis de llibres anteriors de Pla. Pla era un mestre del patchwork, també, i del patchwork del retallar i enganxar. Que és una cosa que en realitat té molt de mèrit, perquè si llegeixes aquest pròleg sense tenir els altres al cap, és un pròleg perfectament ben construït, ben estructurat, que diu exactament el que ha de dir, i és, realment és per treure's el barat, que és un pròleg meravellós. Però resulta que s'ha dit així. I resulta que la manera de treballar de Pla, una mica, era aquesta. Vull dir que mai donava un res per perdut. Bé, un home que va escriure moltíssim, però tant com va escriure que sembla i mentida que tingués temps per escriure tot el que va escriure. A més, va reescriure. O sigui, va reescriure també moltíssim, que és una cosa que vol molt de temps, però aquest home que dormia poc i no devia fer gaire res més que escriure, va trobar el temps per anar-ho fent. Aleshores, el llibre La cendra de la vida, tal com ha aparegut finalment, va néixer per un cantó de la idea aquesta que Pla és més reescriptor, o tan reescriptor com escriptor, i que hi ha una part de la seva obra, que és l'obra narrativa, que va adoptar una forma final en el procés de reescriptura, i aquesta forma final, que són les narracions que pleguem aquí, va quedar dissimulada en les obres completes, primer de Selecte i després de Destino, pel fet mateix que Pla no va acabar de voler seleccionar, separar la narrativa de la resta. A més, després ja pretendia a barrejar-ho. I així, per exemple, moltes narracions que havien aparegut durant molt de temps, com narracions independents, durant molt de temps, vull dir, 3 i 4, alguna fins i tot 5 vegades diferents en el curs de la vida de Pla, quan s'havia publicat com a contes independents, finalment van acabar sent entrades del quadern gris. I ara les llegim com si formessin part d'un dietari. Bé, la segona idea que hi havia al darrere de la confecció del llibre, que era presentar aquest pla narrador separant-lo una mica de la resta d'obra d'ell, venia del fet també que Pla, quan va començar a fer de periodista no a escala local, sinó a escala nacional, diguem, l'any 1905. I de seguida va ser molt conegut, va ser corresponsal a París i va tenir una certa audiència. Vull dir, era un personatge dels periodistes joves ja més reconeguts. Però no deixava de ser un periodista. I com a escriptor es va estrenar el 1925 amb un llibre que es diu Coses vistes i després l'any 26 amb un altre llibre que es diu Ja ho diré cantant, La terra màgica. I després el 27 amb el tercer llibre de narrativa que es diu Relacions, en l'entrevista havia publicat el llibre de periodista del viatge a la Unió Soviètica. Però aquests tres primers llibres, el tercer del tot i els dos primers en la seva major part, eren clarament llibres de narrativa. Per tant, el públic lector de Pla dels anys 20, el públic que va conèixer Pla com a escriptor quan es va estrenar, que va llegir com nosaltres hem llegit les obres de Toni Sala, la idea que tenien de Pla és que Pla era un narrador. Era un periodista i, com a escriptor, era un narrador. I ha estat després que la nostra idea de Pla ha variat ja per tothom. Pla, abans que res, és un memorialista, un escriptor de viatges, un escriptor de biografies, un romanòs, un escriptor de cuina, fins i tot, de gastronomia. I algú se'n recorda d'en Dantó, si no, una novel·la que està a la mar de bé, que es diu El que més tret. Però, en canvi, els contes han quedat més desligats. I la idea era una mica reivindicar i recuperar aquesta idea del Pla narrador, que és també una faceta important de la seva vida, que ell mateix, fent una mica de fantasia autobiogràfica, que és una cosa que tots els escriptors fan, deia que és el que li hauria agradat de fer si el periodisme no li hagués impedit. Els tres primers llibres que té tots en
la narrativa els va escriure mentre feia de periodisme, mentre feia de periodista, per tant, el periodisme no li va impedir de fer els llibres de narrativa. I no va seguir fent llibres de narrativa perquè es va posar a fer biografies i fer periodisme polític i el Cambó i la vida de Manó. Li va passar a fer altres coses, però no és que ho deixés tot per fer més periodisme. Però és la idea que li va convenir de projectar d'ell mateix. Aleshores, per acabar simplement aquest l'argument de per què hem fet el llibre, la idea és que aquest llibre no ha de quedar sol, que aquest llibre ha de tenir un altre volum que l'acompanyi, que si tot va bé sortirà aquest any a finals d'any, que és aquí hem donat la forma de les narracions, la forma final que hi va donar pla en el procés de reescriptura, que es va dedicar a partir dels mitjans dels anys 40 fins als anys 65 i els següents, quan va començar les obres Fumats de Destí. Però aquests contes, no tots, però una molt bona majoria, i d'altra banda amb uns quants contes més que després es van perdre, prèviament havien estat publicats per pla d'altres formes durant els anys 20. I la idea és que el volum que sortirà enguany serà la versió primera d'aquests mateixos contes, de manera que podrem comparar els canvis que hi ha, que són molts i molt vistents. Les primeres versions dels contes estaven molt i molt bé, tenien un aire de provocació d'època que amb els anys van perdre, entre altres coses perquè Pla era un escriptor que sabia molt bé fer d'escriptor. Sabia que el que fa un escriptor és una cosa que la fa perquè sigui llegit, i si perquè sigui llegit ha de publicar, ha d'aconseguir que els llibres es venguin, perquè si no els editors no els podran publicar, tot això ho tenia perfectament al cap. I per tant, als anys 40, un dels càlculs que no li va quedar més remei de fer és que hi havia certes coses de les que havia publicat que si no les canviava, la censura no li deixaria passar. I aleshores el Grac en aquesta versió dels contes, la nena el té el clatell, a la versió de l'any 25 el tenia algú. Però tot l'any 46 o l'any 47, l'any que sigui, el cul ja no podia ser. No estava bé que la mare volgués que el senyor Pla veiés el cul de la nena perquè inspeccionés el Grac. Bé, per tant, quan publiquem l'altra versió tindrem l'ocasió de veure quina mena de canvis hi van haver i més o menys per què. Així tot, hi ha una cosa que a mi em sembla fonamental per entendre ben bé quina és la jugada de Josep Pla, i ho diu molt bé en un passatge que ens ha llegit l'Ara abans d'aquests anys del periodisme, que jo vaig viatjar tant, vaig anar per tot arreu. Aquest llibre, La cendra de la vida, com també la vida amarga de les obres completes, en realitat és un repertori d'habitacions de cases de dispesa i de fondes de tot arreu, des de Lisboa fins a Berlín, passant per Florència, per Roma i per no sé quantes més, per Barcelona, per Madrid i per Udalets, més o menys situats en paratges vagament imaginaris. I després també en barques i en cotxes de morts, i sempre hi ha molts espais d'aquests d'habitatge més o menys tancats on hi ha possibilitat de relació amb la gent, que és el que a Pla li interessa més de fixar-se. Però resulta que tots aquests contes, el que proposen al nostre imaginari és que ens veiem escenes de la vida a molts llocs d'Europa, però sempre entre 1920 i 1930. Hi ha alguna cosa que se'n va a una excursió més enllà. Però fins i tot en els contes que publica per primera vegada a la postguerra Pla, el seu món narratiu està centrat en aquests anys que són els seus anys d'exercici del periodisme a escala europea. I de fet hi ha una petita part també de coses que són ja dels anys 30. És a dir, quan llegim hi ha una narració al final, que és l'afer de la Pensione Fiorentina a Roma, aquí estem situats en els anys 20, però en sé que ens surten unes coses que si anem a llegint no ens hi fixem gaire, però si ens hi fiquéssim molt veuríem, ui, aquí estàvem a la Roma dels anys 20 i en sé que ens ha colat una descripció d'una cosa que és de Roma dels anys 30, de finals dels anys 30, de quan hi va ser durant la Guerra Mundial, o finals de la Guerra Civil. Això, aquesta mena de barreges, clar, juga molt també a fer-les. Però vaig a tot això, tot el que he explicat fins ara, són raonaments, diguem, de planiar o de planiòleg, d'algú que diu, em sembla que Pla se la va llegir també per aquesta banda i per aquest cantó.
però hi ha una aposta, diguem, més forta que aquesta, la darrera, que, ja, que no és per planians i per planiòlegs, sinó que és per les lectors en general. Hem publicat aquest llibre des de la convicció que aquestes narracions que hi ha aquí, a part de ser molt importants per bla, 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 són realment molt bones narracions que conviden a llegir-les ara sense, sense prejudicis i poder-les disfrutar. I són narracions que si ens les mirem sense prejudicis tenen moltes virtuts però també tenen alguns defectes, eh? I està bé que en puguem parlar i que els puguem veure, que els puguem fins i tot assenyalar. I qui ha fet la vaja, ja, una quanta gent ja ho ha fet, però alguns, un dels que han fet la feina de llegir aquest llibre i veure quina impressió li ha fet és justament en Antoni. I no sé si t'ha... Vull dir, l'aposta és bona o no? Sí, és el que em parlem així. Hem evitat parlar abans. Sí. I és molt interessant que diguis això de poder parlar de les virtuts i dels defectes, perquè jo he parat la lectura en 800 pàgines, he acabat una mica esgotat, que això ja passa en un pla. Bé, a veure, què puc dir jo d'això? Primer, ara llegint, és un llibre que al final de tot hi ha aquest pròleg de La vida amarga, que una vegada l'has llegit veus fins a quin punt en Josep Pla era sobretot, vaja, el que tots els escriptors són, bàsicament un gran lector de si mateix. És un home que quan s'analitza, aquí hi ha una narració que es diu anàlisi, quan s'analitza si mateix com a autor és molt clarivident i és molt honest, no? I quan diu això que la literatura narrativa, que és la literatura que m'hauria agradat de cultivar si no m'hagués dedicat al periodisme, em sembla que ho diu amb una certa consciència de... No sé si dir... No es pot dir fracàs, però sí que en els pitjors... Esclar, potser hauria de començar amb els pitjors moments de la vida. Aquest llibre, a veure, aquest llibre té com tres parts. Una part que és la que a tothom li sonarà perquè són contes que venen principalment del quadern gris. Després, una segona part que lliga molt amb aquesta primera perquè és el mateix paisatge, que és el paisatge de Palafrugell. En el primer cas, un paisatge de Palafrugell, doncs això dels anys, no sé, de la joventut, del 18 i del 19, el quadern gris. I aquesta segona part és la que correspon al volum vermell de Aigua de Mar, on hi ha un viatge frustrat, contraband i sobretot Pa i raïm, que per mi és la joia del volum. Per mi això és una absoluta obra mestra. Quan dius una obra mestra d'en Pla, estàs dient un dels llibres, no sé com dir-ho, els cims més alts que ha donat la cultura catalana. Per tant, no estàs dient poca cosa, no? I després una tercera part que ja és la més per mi més discutible, que és aquesta de les pensions, que té l'origen en aquests tres primers llibres que has dit, però que al mateix temps els llibres tenen a veure amb la seva, diguem, el seu periple com a corresponsal en el moment aquest d'entreguerres. Per tant, tampoc tinc clar fins a quin punt no tenen també un propòsit, diguem, entre cometes, periodístic o d'observació, que d'alguna manera em fa l'efecte que no acaba de... És a dir, a mi em planteja un problema amb el mateix gènere del conte. O sigui, el fet de si tu un llibre diu contes, abans diu narracions, imaginem narracions, no? Això ja et porta a fer una lectura on el gènere mateix, diguem, les característiques del conte, les que tu presumeixes en un conte, és que precisament sigui bastant al contrari del que fa en Pla, que és això, molt de control sobre l'argument, molta concisió, la paraula ja ha de ser perquè és necessària, el conte de Chekhov, no? I en canvi aquí et dona la sensació que és bastant al contrari i que més aviat, com a lector, vas anant d'un costat a l'altre, parla d'això, deixant-se portar, de vegades d'una manera que és un dels, per mi, dels defectes, que em sap greu parlar a cap pla d'això, eh? Vull dir,
perquè sé que està mort, que si no, no ho diria. Doncs, que és una cosa que no només passa aquí, és un problema que jo he tingut sempre llegint clar, que de vegades tens la sensació que l'home és com si se't volgués gairebé imposar d'una manera física, o sigui, a base de pàgines i pàgines, però en realitat què m'estàs explicant? I paraules, eh? I en realitat què m'estàs explicant aquí, no? I no acabo d'estar segur que en aquests, així com el Pai Raïm impecable, que en aquests relats de pensions això acabi d'estar ben... O sigui, són relats de jove, o sigui, hi ha molta diferència. Els relats d'aigua de mar són escrits als anys 50. Són 30 anys de diferència entre aquests que són originàriament dels anys 20. Que a més és un moment, als anys 20, és el període aquest entre guerres, en què el periodisme europeu és molt brillant. Jo, mira, casualment, no fa gaire vaig estar llegint el Josep Roa i el Zweig. I clar, aquesta gent, que per cert, tenen a veure, perquè sempre són... és aquesta mirada sobre un món que s'acaba al 19, que és el món també d'en Blà, perquè en Blà és el 19 quan s'acaba el quadern gris i se'n va cap a fora. És a dir, el món d'abans de la Primera Guerra Mundial, el que us vaig entendre, el món d'ahir. Per parèntesi, també s'hauria de mirar en relació als Zweig el paper, diguem, de recompondre, de reflotar una cultura amb tot el bagatge, diguem, superambiciós i superintel·lectual de Pla. Pla és una bèstia, diguem, intel·lectual, no? Amb les seves biografies, els Zweig, les biografies, l'autobiografia, tot això, no? Respecte del periodisme, el Josep Roth, que era amic íntim del Zweig, no fa, no sé, de fer 3 o 4 o 5, o no sé, va sortir un volum d'Acantilado, que era la traducció d'una edició anglesa, que es deia Anys d'Hotel. Sí. Anys d'Hotel. Sí, sí. Que és exactament la mateixa... Jo vaig estar mirant en aquesta setmana també per veure en relació a això, no? I clar, el relat veus, primer, molta més brevetat. Aquesta imposició de pàgines i pàgines que moltes vegades dius, ostres, no sé, en realitat què m'estàs dient, eh? És molt virtuós amb les paraules, eh? Però de vegades aquest mateix virtuosisme sembla com si li demanessis... Un problema que té Pla, em sembla, que és que aquesta mania d'antiromàntica que el porta a l'altre extrem, el porta amb una concreció molt bona, molt brillant, gairebé fotogràfica, gairebé impressionista, jo això també sempre m'ho he preguntat. Hi ha llibretes d'en Pla on apuntés, anant pel carrer, allò que veu immediatament i que després ho relaborés, o li quedava... Jo no les he vistes mai. Potser els de llençar, però és que m'estranyaria, però fa unes observacions que dius això, hòstia, potser sí que a casa llavors se'n recordava, però és tant. Passa això. Sobre això de les notacions, per exemple, el primer conte que publica Pla, en circuit, diguem, general, no en un diari local aquí de Pla, era una revista molt notable, com és el cas d'ací d'allà, surt l'any 20, però el segon conte, diguem, de dimensions considerables, surt en castellà, amb un títol que és Les Alimanyes, i després el publica l'any 25 en el primer llibre en una forma molt rosida, que és el conte que acaba sent un mort a Barcelona que hi ha en aquest volum. Aquest conte, la versió del 25 és molt, molt escurçada respecte a la del 22. La versió que em dona a partir del 47 o del 49, que la publica dues o tres vegades, és una versió molt ampliada respecte a la primera i molt modificada, amb molts elements nous, però a dintre del conte hi ha passatges que sorgeixen d'algun article que Pla havia publicat l'any 17 i que no ha recuperat mai més, però que hi ha
tres sintagmes, de fet no són ni frases senceres, d'una descripció del port de Barcelona que els aprofiti i els fa servir l'emperador. Per tant, 40 anys després o 30 anys després d'un paperet perdut en una revista ignota, encara ell té el cap, perquè no crec que, vaja, l'ordinador no en tenia, encara té el cap aquella idea de precisió en la descripció que li serveix i el va buscar i la incorpora. O després també hi ha un passatge nou, afegit als anys 40, a finals dels 40, que sorgeix del primer quadern gris, que sí que en el quadern gris no hi és, però que en els quaderns originals del 18 i del 19 allà hi és. Per tant, ell, quan recibo aquest conte, també va buscar un text que se'n recorda que havia escrit. Per tant, la seva capacitat de reaprofitar-se em sembla que tenia molt bona memòria respecte al que... Però no ho dic tant, la capacitat de reaprofitar-se, com amb la capacitat, diguem, de... instantània, d'agafar i com si fessis una fotografia. En pla, en el quadern gris, ho dic ara de memòria, però em sembla que en algun lloc diu que per aprendre a escriure se'n va a un lloc i pren les fonts del cofè. Sí. Això és els impressionistes que estan relacionats amb el naturalisme, amb Zola, i aquí hi ha un moment que cita Sisley, i que és aquesta cosa de això, de la instantània, d'aprendre, i per tant això vol dir una gran precisió, perquè la tens allà. Hi ha moltes vegades que la pàgina és frases que gairebé semblen titulars. El nen salta allò, punt, la finestra és verda, punt, molt més brillant, però amb grans artificis i amb una gran imaginació i un mestratge brutal, no? Però que gairebé els podries agafar i dir, són titulars de notícies televisives, gairebé, no? D'això, no? I això ho diu una mica molt abans que parlava del Rot i respecte de Pla, no? Així com amb el Rot hi veus una reflexió política, clar, és un jueu que a més el tio es veu avenir tot el nazisme, vull dir que també aquest és immens, no? En canvi, amb aquesta mania del romanticisme i d'evitar les abstraccions, ostres, per mi coixeja, i en el moment que parla en aquests anys llit, que és quan ella és jove, que és el moment, diguem-ho així, de l'amor i de les noies, i aquestes narracions de les disperses que estan plenes de dones, les senyoretes, que diu ella, que de vegades també penses, ostres, aquesta paraula, les senyoretes, no sé fins a quin punt... Sí, té un punt de misògin, jo ho haig de dir així. I doncs aquest allunyament volgut i reivindicat del romanticisme, que vol dir simplement l'abstracció, vol dir les idees, vol dir això constantment en parla, doncs jo no sé si no li va en contra fins i tot del mateix gènere, del mateix conte, del que justament, perquè havia de ser petit, demana una abstracció. De fet, del procediment de treball, que és això que tenim ara, en aquest pròleg diu inacabable experiència d'observació, memòria i treball. Això és un procés de treball. Observació, memòria i treball. I és com si donés la pista o la clau de com ho faig. No? Sí, sí. Jo m'ho deia, això dels passatges reaprofitats de textos antics. Volia dir que no el mateix que has dit tu després. És a dir, que no és la fórmula, la combinació de paraules d'allò, sinó que és allà vaig aconseguir de fer la instantània que jo volia i per tant ara he de tornar a posar aquella foto, vaig a buscar com ho vaig fer l'altra vegada. Perquè això venia dels dietaris del mar, que consisteixen en això, que ell es plantava davant del mar i anava descrivint el mar una tarda sencera, ara aquest coloret, ara aquest no sé què, ara ve el donatge, no sé on, i l'exercici d'aprendre a escriure, com els altres tenen el... que explica després en el poder gris. I sobretot això de la impressió, que és fotogràfic. Sí, sí, sí. Potser la millor frase, la que m'ha quedat això impresa en el cap, és del Pai Raïm, que hi ha un moment que diu que el vent agenollava els arbres. Esclar, això és que... Ja està, ho has gravat, o sigui, ja està, és una foto. I quan se'n recorda? L'altra cosa que volia dir és que això que deies tu del passeig
per les fondes que segons com pot semblar excessiu, en realitat a mi em sembla, és a dir, el pla no s'ho planteja des del punt de vista, i en realitat el que vull dir és pla no ho fa d'una manera que obligui el lector a plantejar-s'ho des del punt de vista del gènere. Al revés, el que vol fer pla és que el lector s'ho plantegi des del punt de vista del que ja en diu això, les reminiscències de l'escena de la vida, de coses que han passat davant dels seus ulls. Per tant, és el que compta aquí són els seus ulls. Per tant, de fet, els contes dibuixen una trajectòria que l'única manera que tenim de donar-hi sentit als lectors és veure-hi la trajectòria de Pla. Pla comença per Palafrugell, després se'n va a Barcelona, després se'n va a Madrid, després se'n va a... La seva vida no va anar exactament així, però el que ens està dibuixant és un personatge que després és a Palafrugell, després és a Barcelona, després és a Madrid, després se'n va a França, després passeja una temporada per Portugal, pel nord d'Itàlia i després se'n va a Alemanya. Ens dibuixa aquesta trajectòria que alterada una mica, però és una idealització de la seva trajectòria entre finals de la dècada dels 10 i tota la dècada dels 20. Per tant, em sembla que el propòsit, diguem-ne, memorialístic, per ell està molt per damunt del propòsit de satisfer unes necessitats de gènere. A mi, respecte al gènere, em sembla que val molt la pena de tenir en compte que quan Pla es posa, quan Pla es dona a conèixer com a narrador, el que fins fa feia molt pocs anys semblava una necessitat, crec que les novel·les estiguessin fetes com havien estat fetes tot el segle XIX, ja no era una necessitat sentida. Vull dir, Pla ja havia, de seguida va llegir Joyce i havia llegit 50.000 formes de novel·la moderna de poc argument. I em sembla que justament és veritat que ell no fa contes sobre grans temes, per dir-ho així, en el sentit de literatura construïda per fer propaganda o per imposar o per demostrar idees, però hi ha contes, uns quants, que estan fets la conversació a Central Park, a Hyde Park, és igual, als parcs de Londres. És un conte d'idees, de contrastar pensaments. Em sembla que l'espectre és bastant ampli. A mi, el que tu veus et semblen defectes des del punt de vista de l'actor, aquest llibre no s'ha pas plantejat amb la idea que algú l'agafi o comenci i se'l llegeixi tot seguit i no dormi. Crec que m'has dit que l'ho és un llibre de contes que és per anar-lo tenint, anar-hi passant i ara llegeixo aquest, després el de després i després el de després i ja tornaré d'aquí una setmana si cal, no és pas una. No està fet amb la idea que t'estiguis des del començament fins al final. Per tant, això pot ser un entrebanc. Però a mi em sembla que el fet que un llegeixi, és veritat que aquests contes de les pensions són segons com una mica reiteratius, però jo no és el defecte que hi veig. A mi el defecte que hi veig més i que m'empipa és, per explicar bé això, haig d'explicar una altra cosa de com està fet aquest llibre. Aquest llibre ha estat fet a base d'agafar totes les edicions de cadascun dels textos, des de la primera fins a l'última, i en algun cas també els originals manuscrits o manuscrits, i comparar-les entre elles, anant a buscar sempre l'última, però tenint molt present que la literatura catalana ha estat sotmesa a una desgràcia que altres literatures no la tenen, que és la tirania dels correctors durant molts anys. La tirania dels correctors és una cosa una mica absurda, però té a veure amb el procés de normalització de la llengua i d'establiment d'unes uns determinats criteris de grafia, etc. I una colla de circumstàncies històriques, notòriament el franquisme, que van fer que molts escriptors, com Pla, que havien nascut abans de l'establiment de la normativa, s'haguessin format en una llengua que no correspon exactament a la normativa, o mateix que estaven perfectament disposats a acceptar que, el,
que el que ells feien s'havia de corregir perquè estava bé que algú adaptés a la normativa perquè ells no havien de fer aquesta feina, però no tenien manera tampoc de controlar la feina que feien aquests correctors. I aleshores, durant molts anys, els correctors, com que jugaven, ara ho dic com si fossin els dolents de la pel·lícula i no és pas això, però tenien una posició de poder increïble. Tan increïble que si agafem, per exemple, aquestes narracions, veiem que a moltes hi surt l'expressió, és a dir, l'any 25 o 26 o 27, i l'any 35, i l'any 47, i l'any 49, i l'any 53, i l'any 55, la mateixa frase surt totes les vegades igual i hi ha un personatge que diu per favor, o que sigui. Quan arribem a la versió de l'any 67, hi ha passat un corrector que li semblava que per favor és una cosa que els catalans no han de dir. I per tant va canviar tots els per favors de pla i va posar sisplau, faci'm el favor, una colla d'altres coses. El problema aquí no és que aquest senyor fos vagès un aixalabrat que es pensava que per favor no podem dir, només faltaria, ho hem dit sempre. El problema és que aquest senyor tenia tant de poder que podia corregir pla i ningú li passava comptes d'això. Tots ens hem passat la vida amarga en la versió de Destino, perquè és l'única que hi ha, i hem vist, explico més, si el personatge diu una frase en què hi havia el verb fer, com que ell substitueix el corrector, substitueix per favor, per faci'm el favor, aleshores li sona malament la repetició del verb fer que hi ha al darrere i canvia el segon verb. Per tant, no és només que canvia el per favor, canvia que acaba canviant tota la frase, perquè el seu mateix canvi l'indueix a fer un altre canvi. Hi ha canvis que són realment molt bèsties. Bé, dic això perquè el procés d'establir el text ha consistit en anar comparant les versions i anar a buscar quina era la fórmula que clarament és de Pla, quan hi havia... També hi ha casos de les últimes versions, del 65, 66, 67, és a dir, del Quadern Gris, o de la Vida Amarga, o d'Aigua de Mar, clarament presenten textos que són modificats per Pla, perquè ha afegit una cosa, o ha canviat, ha passat de primera persona a tercera persona, o ha fet un conte que abans el narrador no se sabia qui era, ara sigui un personatge que ho explica entre cometes. Això és evident que ho ha fet Pla i no ho havia fet ningú, per tant, aquí s'ha d'agafar l'edició de Pla. Bé, ha fet l'explicació que he dit. Necessito explicar això per explicar el que volia dir, ja no sé què volia dir. Ja passa això. En qualsevol cas, era per dir que en aquesta edició, al final, hi hem afegit una cosa que en les edicions de Pla em sembla que seria molt necessari que per diari ens acostumessin a fer-nos una feinada, però és una feinada que gràcies a la feina que ja fa molts anys que s'està fent des de la Fundació i des de no en fa tants, des de la càtedra de Pla, cada vegada serà més fàcil de fer, que és explicar cadascun dels textos que hi ha al llibre quantes vegades Pla l'havia publicat abans i com era. Això potser no interessa a tothom, segur que no, però d'entrada, a veure si un conte és escrit als anys 50 o és escrit als anys 20, em sembla que interessa més gent, i després ja hi ha a molta gent, que són més dels morts de Pla, que aquestes coses ens ajuden a suportar la malaltia. He de dir que sí que m'interessa, perquè aquí en aquesta casa teníem, i suposo que tindrem, habitualment algunes consultes de gent que et fa aquesta pregunta i que a partir de l'obra completa diu sí, aquest llibre de la Vida Amarga veig això del 67, però on ho puc trobar? Perquè a casa tenim la selecta, o l'avi ens va... No? I llavors jo he trobat que era molt interessant i ja he vist que hi havia una feinada considerable pel fet de fer la biografia de les narracions. Es diu així l'apèndix que ell afegeix. La biografia de les narracions, que vol dir de cada una intentar seguir des de la primera vegada fins aquí. Ara, esclar, si a més de cada una tenim o estudiats els canvis, després sí que ja és el que dius tu de que pot interessar filològicament per un treball molt concret. Sí, sí.
Perquè ell se'n va equipar de dir que la seva obra era memorialística, per tant, té tot el sentit del món que nosaltres puguem saber en quin moment escriu cada cosa, perquè forma part de l'obra el moment en què va escriure la cosa. Però mira, aquest efecte que deies tu de mamotrètic, si puc dir així, aquest llibre, entre altres coses, jo crec que és molt necessari, però a més si mai heu de falcar una taula, vull dir, també serveix, vull dir que com l'any. Això té a veure amb aquesta concepció memorialística d'ell, és a dir, que ell va, els primers llibres de narracions, els dos primers, Coses vistes i Llanterna màgica, barreja el que ell aleshores en deia capítols de novel·la, que són els contes en deia capítols de novel·la, amb retrats i amb coses que no sap ben, que no diu ben bé què són, com viatges o que sigui, hi ha una barreja de ficció i de reflexió i no, una mica, ja li va bé aquesta forma miscel·lània. Després, durant un cert temps, no tant amb narrativa, però amb altres gèneres, troba una altra fórmula que també li va molt bé, que és la fórmula de les cartes. En lloc de fer un llibre de viatges, fa un llibre de cartes, cartes de lluny, cartes d'aquí, cartes d'allà. I va colant en aquestes cartes els reportatges que ell escrivia pel diari, o pels diaris, perquè hi ha reportatges, ell va fer un viatge a Itàlia i el fa per la publicitat, el fa per la Veu de Catalunya i el fa per un diari de Madrid i després un de la Rogell que també aprofita els articles. És una manera d'escrivir, per tant, feia molt bé de treure tot el rèdit que podia de la feina que feia. Però després, a partir de la postguerra, quan fa una cosa que em sembla que és fonamental per entendre-ho tot, que és fa la guerra civil al bàndol franquista i a partir d'un determinat moment, molt aviat als anys 40, se situa per voluntat pròpia al bàndol dels perdedors. No ho diu mai fent grans crides a plaça, però clarament adopta la posició del derrotat, és a dir, passa de ser un vençut a ser un vençut, i és un vençut perquè el seu estandard es concentra en la llengua i la literatura, en la cultura catalana. I és una cosa a la qual ell no sabia, li havia semblat que la podia defensar des del bàndol dels guanyadors i veu que és impossible i es concentra en això. I el que fa és, a partir del moment que es pot, des del 46 o 47, el 46 publica una reedició d'un llibre d'abans de la guerra ja, i després ja ve Cadaqués. Per tant, a partir d'aquell any que la censura aixeca una mica el de bé, es pot tornar a publicar en català, Pla escriu només en català, que de fet ho havia fet sempre, i ell ja diu que els llibres en castellà eren pensats en català. Però escriu només en català, pràcticament deixa de publicar llibres d'origen, però escriu la premsa en castellà, però no. Passa a escriure només en català. Però en el moment de donar, que dona forma a la seva obra d'abans i de l'època, a partir d'aquest moment de catalanització radical, diguem, si ho podem dir així, va provant també formes. Els primers volums que publica a la Selecta són volums miscel·lans, que en diu Coses vistes, com el primer volum, primera sèrie de Coses vistes, segona, tercera, fins a 7 sèries, en què continua havent-hi, com en els llibres antics, narracions al costat d'assajos o de reportatges o de narracions de viatges, però hi ha un moment que troba una altra fórmula, com havia trobat abans de les cartes, que és la forma memorialista. El podem dir és, clarament és, ostres, finalment he trobat la forma per fer encaixar tot això i donar a aquestes provadures diverses un cos unitari, que és el d'un dietari, i allà hi puc ficar-ho tot, perquè hi posa això, contes, hi posa descripcions, hi posa tota mena de provadures. Però justament aquesta voluntat memorialística i mastodòntica el que fa que el que Selecta havien estat un volumet, per exemple, el que és el La vida amarga, eren dos volums independents de l'obra completa de Selecta, Cases de dispesa i La vida amarga, i a més, per acabar de fer el volum de l'obra completa, encara hi va afegir una part dels relats de viatges d'un llibre que es deia Primers viatges. És a dir, que a la Selecta eren tres volums que haurien estat relativament fàcils de llegir. Vull dir que no t'haurien durat molt de temps, sinó que t'haurien passat
ràpid, la mateixa concepció de l'obra completa i aquesta dèria d'organitzar tota la seva obra com si fos un gran memorial, tendeix a aquesta forma, que és el que tu dius, em sembla abusiva pel lector, certament abusiva, violenta. Sí, el mateix que jo he sentit, diguem, com a persona, diguem, que va créixer als anys 80, el moment que anava sortint els volums vermells, aquesta física, aquesta presència física, que qualsevol lector, perquè és clar, som mortals nosaltres, de sobre el blau i davant d'aquest torrent de paraules, doncs també la sents en els contes, sobretot en els contes, que són els contes de les pensions, que són els, naturalment, són també els més primerencs, o sigui, són coses d'això, de quan ell era, encara s'estava formant, no havia arribat a la maduresa d'aquests relats de Miscarella, no? Per altra banda, és veritat que tota l'obra completa de Pla són unes memòries, però i tu dius, se'n va acabar donant, però pensa que tot això, la llavor, és un dietari. Sí, sí. És el dietari del Quatre Cris, que és del 18-19. Sí, sí. Vull dir que encara que després el mateix Quatre Cris ell el toca. No? Sí, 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 la forma dietari, i aquí hi ha llibres molt primerencs que ja tenen forma de dietari. Sí, sí. Dietari de Madrid i jo també diria fins i tot que dintre de l'obra de Pla, si agafem quina és la part més dietarística específicament o explícitament, segurament són les millors pàgines de Pla, quan ell està parlant de si mateix i dona potser això que trobes a faltar, que jo he trobat a faltar en aquests relats de Fondes, que és una interiorització de la cosa. Això que aquest antiromanticisme, diguem, deixar-lo una mica de banda i atrevir-se, perquè clar, per mi un dels defectes, em sap greu, perquè un altre dia parlant de les virtuts, que són molt, molt més grans, no?, d'aquests petits defectes, però un dels defectes que per mi té Pla és lligat amb aquest antiromanticisme el pudor, un pudor que per mi el fa... tot allò que dius, no s'atreveix, i després aquesta tensió mateixa que li provoca el fet de no atrevir-se a entrar en segons, pensem que som el segle XX o el segle de la literatura psicològica, i ell això ho abandona, no? I s'hi gira d'esquena. Llavors, tot aquest, un tio tan conscient, tan intel·ligent, això jo crec que li provoca una tensió que després li surt per, és a dir, la imaginació, que és la cosa romàntica, hòstia, Pla és un tio el més imaginatiu del món, i surt després amb aquesta precisió de la llengua i aquestes imatges tan i tan brillants i tan, tan intel·ligents de això que deia dels arbres que s'agenen pel vent i genoll del sàrtic, no? De fet, hi ha aquest altre recurs, parlant de recursos narratius, que és l'amic centenial, no? Sí. Que li serveix, sí, també, per evitar fa provar un altre, però així fins i tot en els diàlegs, en aquesta cosa que quan un personatge comença a parlar, ostres, ja no és que dic que les noies els dius senyoretes, és que qualsevol relació, diguem, eròtica o sentimental fa uns circuits loquis per dir-te, vull dir, no sé, no saps? Sí, això és acusat en les versions de Cordeta, eh? A les versions primeres és molt més directe i és molt més... Vull dir que les senyoretes allà no es compara que són senyoretes. O què vol dir quan diu senyoretes? Totes. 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 Des del punt de vista de l'expressió... No sóc de l'expressió, sinó de la situació del lector en un món en el qual la pulsió eròtica és un motor fonamental de com funcionen les coses, en les primeres versions dels contes és molt més fàcil de veure que en les últimes, que tot està molt més dissimulat i amagat, suposo que en bona part per això que jo deia de la censura. Però dir que ell, per exemple, en el relat aquest, que no estaré un primer molt, no sé com es diu això, que surt al quadern i calles, és gairebé còmic. Sí, és còmic. És a dir, com t'enfrontes amb això? Doncs a base de la ridiculització, com és de l'escarni, no? Aquest té una part divertida de tesi doctoral, diguem, que és aquest relat, quan va sortir als anys 20 i després quan va portar als 50 o als 40, passava tossa. Però clar, quan el posa al poder gris no pot passar tossa, va passar pel Roger.
I, clar, les descripcions de les platges i dels obstacles que impedeixen que el vent arribi a segons quins llocs, les ha de capgirar perquè és clar. I bueno, és molt divertit d'anar a obrir. Però el que volia dir abans, ja no me'n recordo del tot de l'argument, quan he dit això dels correctors, és que la mena de defectes que a mi em sembla detectar en la redacció de pla són defectes que si pla, en lloc d'editors, vaja editors, en lloc de correctors, tan devots de santificar la llengua de pla amb intervencions de Pere Punyetes, haguessin estat lectors cordials, hi hauria guanyat molt. Hi ha un conte, per exemple, que és un dels... No ho diré sense dir exactament el títol. La Fonda del Centre. La Fonda del Centre és un conte que apareix per primera vegada al 53 o al 54. Per tant, és molt possible que sigui escrit, sigui dels pocs contes escrits a la postguerra que no tenen a veure amb aigua de mar, és a dir, que no són narracions marineres. I és un conte que recorda una mica el començament del carrer Estret, per tant, és versemblant que sigui una provatura del carrer Estret que no devia funcionar i després hi va decidir convertir-ho en conte. Bé, hi ha un moment que es veu molt clar, que Pla tenia dos o tres capítols escrits d'una novel·la i agafa el primer, agafa l'últim i els cus i se salta els del mig. Però el conte tal com està fet aquí és un home que arriba a un poble per primera vegada i s'instal·la a la fonda. I la mateixa nit que s'acaba d'instal·lar a la fonda, diguem-te que el sopar que ja tenia la cuina tancada, surt a passejar i es troba amb un i comença a xerrar amb ell. I en un moment de la conversa, el narrador, diguem Pla, en aquest veí que acaba de conèixer, li diu, jo és que en aquest poble sempre, a les tardes, sempre surto a passejar i vaig a veure la font d'aquí, la font d'allà i no sé què, i allò que li vaig dir, home, si s'acaben de conèixer i no han passat tants dies. És a dir, això, que és un bueno, diguem, de ràcord que qualsevol lector detecta, l'editor, el corrector, diguem, editorial, el que hauria de fer és llegir-ho i dir, escolta, senyor Pla, que aquí ha fet una cosa que això ho hauríem d'anar clar, perquè això està mal cosit. Però en lloc de fixar-se en això, es fixava que Pla havia escrit Esqualit i Esqualit no li agradava i va posar-hi Esquifit i Pla estava tan preocupat per l'Esqualit i no l'Esquifit que no va veure les altres coses. I són aquesta mena de defectes que són una mica com de... Sí, defectes d'artesania, Però això són defectes bastant menors. Sí, no són. Ara estava pensant... Però això és que a mi m'emprenyen, Sí, però jo estava pensant si això, perquè Pla també hauria pogut reaccionar contra això, sobretot els llibres, si això no té a veure amb el seu ofici com a periodista. Perquè un periodista sí que està acostumat que el corrector és inevitable. És a dir, tu envies un article i demà sortirà, passa. Estic fart que em fotin el parar, l'altre dia vaig escriure, més com a comptat aquí per recordar-me, que jo escrivia, del meu punt de vista, no sé què, no? Doncs el des li van fer posar, és a dir, que això és un... Jo crec que deu ser una derivació del periodisme, però que per altra banda, fixa't que en aquesta... Com diria? Aquest distanciament que agafa, en els diàlegs, fa parlar als personatges, no és gens realista, fa parlar, no sé com es diu, ja no em recordo, la forma verbal aquesta, es produí, llavors, i jo, no diu a ni, vaig anar, però... Sí, però això és molt d'època, Vull dir que això, el llegit ara, és molt diferent de llegit fa uns anys que era molt més natural, o una altra cosa, per exemple, que Pla escriu, inclús un diàleg, sense article personal. Jo dic que llegeixi això que sigui molt encert. He vist Carles. Però vaja, això vull dir que tothom escrivia així les coses. Sí, els diàlegs. Sí. I és a dir que aquí Pla pertany a un moment de la llengua literària, Pla fa una feinada per a favor de la llengua literària, a favor de la llengua literària, vull dir, d'acostament de la llengua literària a la normalitat, a la llengua que la gent pot entendre, enorme, El que passa que la fa en uns anys, que ja no són els anys de després. És que per nosaltres, diguem, la gran revolució la fa la Rodoreda, que és el que encerta el model d'escriure en català, que és el mateix tipus literari i d'altra banda, molt proper a
la llengua que tots sentim com a llengua habitual, no forçada. El Pla escriu en una època en què perdona, per mi es va aixecar, això és una novel·la que jo vull llegir, diu Estressat en peus. Desdreçat d'en peus. Això mai cap català ho ha dit parlant perquè ho havien tancat en un cop. Però jo com ho escrivia ho trobava molt natural. I per gent ho llegia i s'ho passava. Ara no ens ho passem. I el mateix passa amb aquestes formes de paraula, això, escolta. També llegia un gran humà. Sí, no, és curiós això, perquè una cosa que estava pensant també quan el llegia és que de fet, Pla, aquell sempre que sigui antinocentisme, que sigui el Carnés, o com hi deia, provincialitzar la vitrina. Però no deixa de ser una derivació d'aquest noucentisme, que després ell arregla, no? Perquè, sobretot quan parla a la ciutat, la part, diguem, la natura és diferent, perquè ja és més el segon i així. Però a la ciutat, jo no és el segon que ve. Vull dir que el que és molt interessant és que l'idioma, el tipus de llengua que acaba traient Pla, que com dius és tan important, hi havia un altre tipus de llengua, hi havia alguna altra proposta que venia des del modernisme, i estic pensant en com es diu, l'últim de Bertran, l'última novel·la de Bertran, que allà està ambientada a Barcelona, però la llengua és una llengua que encara diguem que ve del modernisme, que no ve del tan Pla, que ja és una cosa molt més civilitzada i bueno, és molt això. Però això que dius no es nota molt en l'últim conte o narració, aquesta de travessa París en taxi. Sí. Hi ha moments que dius, clar, no, el llum, el foc, o sigui, no és mai un semàfor. No. No? Ah, bueno, i el Niàgara del... Això surt de moltes novel·les dels anys 20, eh? Sí, sí, sí. El dipòsit de tirar la cadena a la cadena és fer anar el Niàgara del Mar. Bé, ja fa una estoneta que parlem. Potser seria el moment de si algú de vosaltres vol fer algun comentari o alguna pregunta. No sé si ho necessitem, però... En principi, sí. Bona vesprada. Bona enhorabona. Ha estat un diàleg molt enriquidor, un luxe, sentir parlar de Pla i amb aquest nivell. Quan heu dit que en Pla escrivia a mà, i suposo que també a màquina, a l'època, he pensat que bueno, sóc el senyor Sala, ara ja m'ho fa, i suposo que escriu amb ordinador, si no estic educat. Llavors, m'agradaria, si ens poguéssiu aventurar, què hagués estat de l'escriptura en Pla, si hagués tingut l'eina de la informàtica, i si això hagués repercutit amb l'obra o no. Sobretot, bueno, els dos sou escriptors, si us podeu contestar. Sí, a màquina no, escrivia a mà. Només a mà. I abans de dir que quan l'escrivia, pensava justament en això. No sé, ara no sé quantes n'hi ha, però hi deu haver com a mínim tres còpies diferents de... No sé si m'equivoco, ho dius, del quadern gris. Clar, còpies vol dir... Còpies, és a dir, l'he copiat sencer una vegada i el torno el dia sencer una vegada. I la reescriptura a mà, que també s'assembla al Pàgio de vegades, perquè el retallar aquest tros ja havia quedat bé en aquell llibre, en tinc un exemplar molt bé, retallo i l'enganxo aquí i afegeixo una mica de text a mà a sobre, una mica de text a sota, i vaig fent això. Però clar, això és una manera d'enfrontar-te al text que inclús físicament és molt diferent d'enfrontar-te a una pantalla. I per descomptat que l'actitud davant del text canvia molt. Pla, naturalment que ratlla i reescriu a sobre i el que tu vulguis i està ple de pàgines que necessites
recórrer de vegades a gent amb molta experiència de veure la lletra de pla per poder-les interpretar i així tot. No sempre hi ha. Hi ha sort que el Francesc ho sap provar de bé. Dic això, aquesta xavi es corregia, però és infinitament diferent de com es fa en l'ordinador. L'ordinador fer un canvi és que ni te n'adones, ja l'has fet i ja està. I la relació amb el propi estil es modifica pel mitjà. Clar, és un escriptor que col·loca molt bé les paraules, es fixa molt en els adjectius i té una fluència molt de llengua dita, és a dir, que és un text que convida molt a llegir-te'l cantat, per tant, dient-te'l en veu alta, encara que sigui en veu baixa, per dintre. Però no és un escriptor preciosista, no és un escriptor que busqui allò, fórmules barroques o les simetries de... No, és un escriptor que li importa que les frases siguin clares, com poder dir que la porta és verda i no la verda és porta. Això segurament amb ordinador és més fàcil tendir el preciosisme, segons quan, hi ha experiències diferents, però com més fàcil ho hauria estat segur, perquè és molt més fàcil que la correcció i la rellegir-te diant, i això sonarà millor si ho poso així, quan escrius a mà ni et planteges. Sí, jo crec que és una suposició absolutament implantejable, impensable. Els que tenim aquí són els manuscrits tal com van arribar a la seva etapa final com a obra completa, i el retallar i l'enganxar a l'ordinador està fet a mà. O sigui, hi ha un paper enganxat i sobre un altre, i a vegades per substituir dues línies hi ha un paperet enganxat d'una cosa que ja està publicada i s'hi torna a posar. Per tant, el procediment que amb l'ordinador doncs el fas en mig segon, fet a mà vol dir una tarda. I aquí està repetint el que dèiem abans, no? L'organització, la memòria i el treball. O sigui, d'hores de treball per arribar a aconseguir l'obra final, doncs són immenses, no? Hola. Jo escric a l'ordinador. Clar, jo escric... Clar, a màquina no, eh? No, a màquina d'escriure no. Però jo ho faig d'una manera molt estranya, vull dir que l'ordinador, jo ho coneixo, jo ho faig a mà, vull dir... Però de vegades també he tingut la sensació amb aquest llibre, aquestes 300 pàgines, d'una mica la mateixa sensació que tens de vegades amb internet, de... Això que insisteixo, de la llau de paraules, de la llau de no poder assumir la immensitat de l'obra. I en aquest sentit potser també Pla també té un punt d'internàutic, diguem així, pel mateix això, d'anar d'un costat a l'altre i de que una cosa que és molt respectable i que fins i tot és essencial a la literatura, que és el que jo dic, el bla bla bla. O sigui, que això, al final el que t'interessa és... O sigui, hi ha un autor alemany que deia que la manera bona de llegir era en slàlom, deia. O sigui, que no t'aturessis, perquè si no, si tu t'atures, estàs tu ocupant el lloc de l'autor. És a dir, no és una lectura, és una ocupació, no? I per tant, defensa això, no? Però quan es ben bé la meva, llavors, no sé, la manera ell d'escriure, és que ara ja quasi bé la manera d'escriure a mà ja no la tenim, ja no, gairebé ja ha desaparegut, ja no sabem ni què implica. I és evident que l'eina fa la feina, això és així. A mà i amb plom. I a mà i amb plom. Sí, és molt bastant gràfic, que no és un bolígraf, vull dir que... I és el que tu deies molt bé de la cosa física, això té unes implicacions molt grans de... No sé, ara estem en un moment que amb internet gairebé que una cosa que això canvia tot el que era la història de la cultura humana, no? Que és que sembla que tornem a un punt, estem en un punt en què ja l'oralitat supera l'escriptura com a autenticitat o com a permanència, perquè l'escriptura per internet s'ha estès tant i d'una manera tant d'allò que gairebé que té més valor sentir directament la meva veu que no pas llegir alguna cosa que jo hagi escrit per internet. Sí, sí.
Sí, hola, bona tarda. Jo, en referència a vostè, els efectes que avui ens ha concretat de l'obra de Josep Pla, m'agradaria doncs xinxar-lo una mica, a veure si ens els matits una mica, perquè clar, l'obra mastodòntica, bueno, és una paraula bonica, o baluèrnica, o colossal, o manicomial de Pla, jo crec que no està pensada, com dèieu molt bé, per ser llegida una tirada, precisament perquè és completament variada, perquè és ell viu escrivint, per tant, hi ha de tot i vull dir que és, jo crec que és una obra per estar a la tauleta de nit i anar com píldores, no? Com càpsules de saviesa. Per tant, a veure si ocupa molt, però ja és bonic que ocupi vermell o blau o com sigui, però jo no, en el meu cas, a mi no m'agradeix la immensitat de la seva obra. Després, l'altra qüestió que vostè ha dit, i l'altre dia també vam mirar l'entrevista del Soler Serrano, i ell deia, jo sóc un realista, i tant de bo se'm pogués dir realista poètic, no? Aleshores, potser la poesia i el romanticisme estan d'alguna manera lligades, és a dir, jo crec que ell és un realista, com a bon periodista, crec que la seva intel·ligència, com vostè diu, és una persona que veu escrivir, no sé si m'entén el que jo vull dir, no? Que és una mica connectant amb el que vostè deia, és una magistralitat que crec que poca gent té aquest doer, no? Per fer això és brutal. Aleshores, reprenent, el realisme poètic jo crec que és molt romàntic, és a dir, les descripcions de Pla jo no seria capaç de trobar cap romàntic que fos capaç de donar-li la poesia que li dona, i sobretot és una persona que, i ho diu també ell, no?, que vol ser entenedor. Per tant, si agafem aquesta obra baluèrnica o monstruosa o gegant i és irrealista com la seva i amb aquesta intel·ligència i aquesta concreció perquè l'entenguem, on a mi no em sobren paraules, sincerament, a veure, com no hi veig la possibilitat de posar-hi una visió romàntica, sinó que entenc el pudor, és a dir, que tot plegat em sembla coherent. És a dir, el punt romàntic no m'hi cap a l'obra de Pla, entenent que és un realisme que ell diu que no, però per mi molt poètic. No sé si pot aclarar alguna cosa o he preguntat, o al final he dit el que volia dir, no. Estic molt d'acord amb el que dius, no? Que dius, esclar, viu escrivint, jo penso, escriu i viu, perquè què és primer, i està tot tan confós i tant d'això. Sobre de sentir-se no agredit per la, diguem, pel volum, clar, depèn de la teva petitesa, diguem, com està tapat, sento tan petit que ostres, m'imposa, no? I el mateix fet, la mateixa cosa material, no? El que sí que em sembla, el que potser volia incidir, era en una cosa que em sembla que és bastant òbvia, que jo, després de llegir això, que és que Pla pot ser molt desigual. O sigui, sí que és veritat que és això, que jo hi soc molt partidari, eh? Tu no llegeixes llibres, llegeixes llibres. Jo, quan m'enfronto a la literatura, mai tinc la sensació d'estar llegint llibres, sinó que el que llegeixo són literatura en general. Llavors, els llibres doncs, és com les frases d'un cos més gran, no? Però això no treu que hi hagi, vaja, que hi hagi nivells de resultats i que, per mi, no sé, el Quadern Gris és molt millor que, les cròniques parlamentàries, no? Vull dir, això és un llibre, no? I sobre la cosa del realisme poètic que deies i de l'antiromanticisme, bàsicament, em sembla que estem bastant d'acord, perquè em sembla que és el que jo també he intentat explicar, com ho veia, no? Que aquesta oposició al romanticisme li acaba sortint per una altra banda i li dona molta energia i molta vida. Jo no estic del tot segur d'entendre en quin sentit dius romanticisme. Ja, però el que ho diu ell, ja? Ja, doncs, sí, en el sentit en què... és a dir, que planeja en un moment en què el romanticisme entès com la renúncia a un sistema de formes culturals que consistien en la idea que el que es tractava era d'una comunicació entre iguals, l'escriptor i el lector eren dos iguals i l'escriptor explicava una cosa amb ganes que l'altre no tingués, entesa, no? Vull dir que per això tota la literatura, i no solament la literatura, també la pintura i la música, estan construïts fins a finals del segle XVIII a partir dels principis de la retòrica, que són els principis de sempre del món clàssic per entendre'ns amb la gent i per fer-ne arribar missatges. Això molt romanticisme queda substituït
per una cosa més expressiva i més de, en el, vull dir, en caricatura, el romàntic no et planteja un tema perquè tu et baralles amb ell o te l'escoltis, sinó que diu, ajornolla't aquí baix i mira'm que gros que sóc i et mira'm. En aquest sentit, Pla és un antiromàntic i està, diguem, se situa en molt clarament. Pla comença a escriure en el moment de les avantguardes, que és l'últim gran esclat del romanticisme del 20, i se situa a la contra d'això, quan estan clarament en el cantó realista. A mi em sembla que el que clarament Pla no cedeix gens és amb el sentimentalisme. Que, de fet, el conte aquest del primer amor és clarament una sàtira de la tonteria sentimental. Està fet exactament amb aquesta intenció i és molt obvi. El que passa, que, i amb això estic completament d'acord amb tu, és que aquesta dèria, diguem, antisentimental se li barreja amb el que tu deies pudor, i que segurament és la manera que no hem de dir, perquè no, potser no hi ha més manera de dir-ho, que és posar un fred també a un passatge del fragment que he llegit abans, l'Anna, que ja ho dona a entendre. Que és una cosa que podem trobar a faltar en Pla, comparant la seva obra, que és per nosaltres, vaja, una pedra picada, comparant-ho amb altres escriptors europeus, és la capacitat d'anar a fons en la introspecció. Pla és un gran observador cap a fora i és molt capaç de donar algun detall d'una conversa, algun gest, algun que sigui, una idea del món, i de vegades idees que nosaltres ens fa molt lluny, però, per exemple, hi ha uns quants contes que es dediquen a la teoria de la casa de dispeses, és a dir, de com funciona una casa de dispeses. Hi ha una sèrie de personatges que són paràsits i uns altres que paguen, i hi ha un que sopa i l'altre està pagant el sopar. I això, descobrint cada casa de dispeses qui és el paràsit i qui és el que de tot, és una cosa que en el món de les dispeses dels anys 20 és molt important, però per nosaltres ens cal molt lluny, però per Pla aquest és un tema, que planteja, per exemple, jo trobo un llibre, t'hi poses com et pots posar a llegir una novel·la de Pérez Caldós, que la de Bringas, que és una novel·la boníssima, parla tot l'estona de roba, i és dones parlant de roba en la moda del Madrid de 1840. Si t'hi poses és molt interessant. Doncs en Pla, si et poses amb la teoria de les dispeses, també és molt interessant. Però aquesta capacitat d'observació que hi ha cap enfora, cap endintre, és com és el xou del pudor, que no arriba a molts llocs de grans escriptors que hem llegit, això sí que ho tenen, que són capaços de despullar-se més. Això també es pot veure com una virtut, el fet que l'interior sigui buit permet que entri tot. I és com el buit que xucla, i que llavors ho agafa tot i es pot permetre parlar de qualsevol cosa sense diferència. Però la cosa del romanticisme, clar, jo vull dir, fins i tot el títol, ara pensava, la cendra de la vida, és el gris del quadern gris, és aquesta cosa sempre de fugir les passions. Però esclar, si defuges les passions, si defuges les abstraccions, vull dir, no pots literàriament, perquè i ell mateix hi acabarà tornant, perquè al final, quan parlem de literatura, parlem precisament del que no és constatable. La literatura no és una cosa notarial, encara que pugui tenir totes les virtuts del món, la prosa notarial, i que si estem dalt llegir això, però no... D'acord, però l'amor, són els temes, diguem, que ell escarneix, digui una frase, de part d'estar a Barcelona, diu, és la primavera, primavera amb majúscula perquè vegis, perquè t'hi fixis, és la primavera, dos punts, les clavegueres. Perquè hi ha un altre moment que diu, l'únic fil productiu de què disposo és la realitat. L'esment que fa el romanticisme del Proa, que deia, que hem llegit abans, deia, jo no crec que l'escriptor porti cap missatge personal exclusiu. Aquesta és l'última forma del romanticisme literari, la més pretensiosa i pueril que el romanticisme literari ha produït. Per tant, fa referència... Llavors li podries dir, llavors no cal que parlis. Entens? Quin sentit té la teva obra, llavors? Que parla de la realitat, no del missatge. Perquè és contradictori en si mateix, perquè ell està
està fent una defensa d'una determinada literatura, però està fent, vaja, més individualista que en Poir, suposo que no trobaríem. Vull dir, està fent una defensa de l'individu, perquè és inevitable. Sí, però fins a aquest mateix passatge que la frase que jo pensava abans, acaba dient això, és a dir, observar la realitat i manifestar l'època en què es troba, és infinitament més important que les inútils i estèrils temptatives per arribar a una originalitat salvatge i primigènia. Això són les avantguardes, és a dir, que aquí està... Sí. I a més el periodisme també, vull dir que el periodisme ofici també porta, diguem, aquesta constatació de la realitat i aquest aspecte que jo deia abans material, no, de les coses. Això és així. Ara, és que és molt complicat tot això, eh? Vull dir, en aquests mateixos anys el Josep Roig està veient, va, que és un jugador, però està veient, està detectant tot el nazisme i tot el que serà la Segona Guerra Mundial. Ell en aquí això hi surt, però vaja, molt, no s'hi posa. Però en aquests mateixos anys, finals dels 20, primers dels 30, això que diu Clar s'assembla molt a una cosa que diu Carné. Carné, als anys 30, comença a traduir poesia xinesa, perquè hi ha un amic seu que és músic, li diu, és igual. I publica un grup de poemes, són versions del xinès, en una revista marroquina, i posa un pròleg que es diu La passejada pels jardins de seda, que diu: m'interessa molt més entrar a l'habitació d'un xinès i mirar les parets i fer el que estic fent això, que no pas donar-me a l'exercici d'anar despullant-me per arribar al fons de mi mateix, que ja sé que serà obac, inarticulat i obtús, ho diu així. És una mica el mateix que està dient Pla, diguéssim. Prevenció en contra de la introspecció de Freud, el surrealisme i tot això. Vull dir que, en el fons, lliga amb el seu conservadorisme, si tu vols dir, però Carné, en canvi, que té això, no és gens pudorós en el sentit que de tot el que pou de l'ensenya amb molta franquesa. Sí, clar, més que podràs, potser és per vosaltres. Sí, una cosa una mica pallera. Bé, alguna paraula més? Jo vull una cosa. M'ha semblat que en Cornudella, quan parlaves, deia... Bueno, quan deies la paraula conte, la deies com la boca petita. Bueno, a mi se'm passa estrany sentir que el que escriu són contes. I quan parlem de narrativa me sento més còmode, no? La incomoditat que me genera, no sé si és perquè no fa ficció, per la llargada de tots els textos, no sé exactament per què, però estic segura que no soc l'única persona aquí a la paraula conte, associada amb Pla, li sembla com estranya. I diria que amb ell també. No sé exactament si és perquè estic capacitat de ficcionar, excepte potser en la novel·la, que potser sí que és, sembla clarament novel·la, no? El que veig fred, sí. Perquè no el veus amb ell tan de cor i ànima allà al mig, no? Tu em deies conte, diguem, tranquil·lament? Jo, no, a veure, del llibre que vols fer parlo en la relació, potser no en cap moment conte, justament per estalviar la disputa sobre gènere, que em sembla que simplement és que Pla no m'interessava gens. Vull dir que Pla, si alguna cosa fa, tota la vida, a més, fa moltes de coses, però una de les coses que fa és moure's la frontera entre gèneres, saltant tota l'estona del que és memòria, el que és ficció, del que és la ficció, que en diríem ara, el que és el reportatge o l'autoreportatge de viatge o de coses viscudes, etc. I moltes vegades es presenta ell mateix com a personatge de les narracions i surt i un altre li diu: ei, senyor Pla, per tant, la seva voluntat de realisme és tan evident, i la seva forma d'imaginació, que és realment una imaginació prodigiosa, però és tan poc fabuladora, vull dir que Pla no és algú que imagini arguments, els arguments sembla que en realitat li importen molt poc. Però el que imagina són situacions reals i les imagina en el sentit que les converteix en imatges i ens les dona. I això potser sí que és veritat, que en termes de... els termes que fem servir ho associem més a la narració, que inclou el conte llarg o la novel·la i això, que no pas el conte estrictament. Però vaja, a mi
el que us pot esdevenir res, que és un, una nova cosa que hi ha aquí, si m'ho fessin dir, jo diria això és un conte. Per mi és un conte. És un conte, diguem, modern, perquè no és un conte que busqui el seu efecte a través d'una argúcia argumental, sinó al revés, és la negoció de totes les expectatives argumentals que et puguis fer. I estàs pensant tota l'estona, ara passa això, ara passa això, ara passa això, i al final no passa res. Però és un conte que està molt ben fet, em sembla, per aconseguir justament això. Però vaja, narració, si he dit contes és perquè estic, diguem, parlant aquí informalment, però... En relació a això, Jordi, jo crec que hi ha una certa narrativa que precisament quan temps enrere ho havíem comentat, hi havia un risc, que era què considerarem aquí en les narracions de tota l'obra completa del Blanc. I això demostra també, primer, un coneixement vastíssim i una perspicàcia, i aconseguir fins i tot tractar fragments del Girona com un conte i que funcioni per si sol, col·locar-los realment en un llibre, realment crec que és un mèrit, perquè segurament algú per a Gris teníem la síntesi de l'obra de Pla allà amb tota la hibridesa, i aquí agafes un punt de vista, el col·loques tot al mig, i a mi el tornava a passar aquests dies, i em dóna la sensació també de que ja és també un fris del projecte literari de Pla. I començar per l'obra per a Gris, quan veus després també a la primera volada, segurament lligant amb el que deia Antoni d'aquest allau, potser les narracions de les pensions i de la vida marca, no sé si la veiéssim abans, ens trobaríem després segurament un continu, perquè veus també el seu projecte, que és el retorn al país, amb un viatge frustrat, amb la relació d'estiu, i totes aquestes narracions marineres que realment es situen en un moment i en un context en què la perspectiva de Pla ha canviat. Hem de recuperar el país, hem de preservar-lo, aquesta memòria. En aquest sentit, potser, jo més que el fet que al final sigui una llau, potser el que preferiria és que com que respon a un determinat temps, Pla va evolucionant. I llavors t'agraeixo moltíssim la genealogia de les narracions, perquè això d'anar fent el palincest, aquests dies llegit també Fuster, ell mateix no es retoca el text, sinó que es fa afegir tots al cap dels anys dient, home, això ho volia dir diferent, i clar, s'enfronta amb ell mateix cada vegada. De fet, una de les coses que passen és que ens desconcerta molt de vegades com a lectors, perquè diu, això no fa 30 anys. Per comptar 30 anys enrere, haig de saber des de quan estic comptant. Llavors, si aquesta frase ell la va publicar l'any 25, la va publicar l'any 47 i la va publicar l'any 67, ostres, els 30 anys han canviat molt, com que el pròleg, el data. El 66, voldria dir que això passava el 36, i no, està passant amant. Però amb ell això ja juga, aquesta mena de confusió. I de vegades, inclús hi juga d'una... un bolet. Hi ha un moment en un conte que passa a París, que també en la primera versió és més clar que no passa en la versió final, més clar l'exercici de la Constitució per part de la senyora de l'habitació del costat, senyoreta, però de l'habitació del costat. Un dels personatges que surten és un burot, és el que fa el teatre, cobra peatge a l'entrada de la ciutat. I en la versió d'aquest conte de l'any 26 o 27, els que entren a la ciutat en plan diu automobilistes. Per tant, des del punt de vista del lector de l'any 27, era un conte, diguem, modern, amb automòbils. En aquell moment, el conte s'ha de situar més o menys l'any 20 o 21, a París convivien cotxes de cavalls i cotxes automòbils. Però, en canvi, en la versió del 47, introdueix carruatges i tota mena de carruatges, diu. Per tant, el lector de la postguerra ja li interessa més que la imatge que ens fem de París sigui més antiquada que no pas moderna. És a dir, ha canviat la seva... aquesta mena de detalls els controla molt. Més que la precisió de les dates, el que li interessa és el fer arribar la informació al lector. És un dels truquets que té. Deixa'm dir una cosa un moment. Vaja, a part d'agrair-te la feina aquesta i que i repetir que té tot el sentit d'ordenar, que és el que estàvem dient, diguem, donar una lectura ordenada de Pla com a llegint-ho com a contista, el que deies tu és molt interessant, perquè
no és que sigui el... És a dir, el que és important, no és el, no, per mi, no és el moment històric, el context, això de si ara pla està en un context de postguerra, etc, sinó que és molt més important i té a veure, i és a favor del que deies, la seva, l'ofici, la seva formació com a... És a dir, les narracions de marineres dels anys 50 han passat 30 anys d'aquestes narracions de les pensions. I per tant, potser sí que tindria un sentit de, diguem, de motiu també de, com a escriptor, perquè igual que abans deia que el quadern gris és la llavor i que les obres completes finals són com un quadern gris extens, del quadern gris també es pot dir que en si mateix el que és l'obra de com s'aprèn a escriure. De manera que l'obra completa també, en si mateixa, és un quadern gris que en el fons també t'està dient de quina manera un aprèn a escriure i reflexiona sobre el seu mateix procés d'escriptura, per exemple, amb aquest pròleg que deu escriure quan deu tenir, que és el 77, 76, 76, 70 anys, imagina't. Vull dir que estaré que estic al final. Recordé de tots els pròlegs primers, per tant, no és el 66, diguem. Bé, si no hi ha res més a dir o comentar, per concloure, potser podríem dir que gràcies a la cendra de la vida tornem a situar Pla en un altre punt important de la literatura catalana, en aquest cas com un gran narrador de la literatura catalana. I res, felicitar els nostres contertulians per la vostra participació, però sobretot per la feina prèvia, perquè ara en puguem parlar. També ens felicitem, encara que sigui lleig que ens felicitem, de la col·laboració que fa anys que va començar el 2010 amb la càtedra, amb la participació de la Universitat de Girona, de la Fundació Josep Pla i Edicions Destino. Fins ara, no és gaire maco que ho diem, però nosaltres, però fins ara doncs, ha donat molts i molt bons fruits i per tant esperem que això pugui continuar. Jo diré més ara que des del punt de vista d'Edicions Destino també és exactament així, és a dir, que sense la Fundació i sense la càtedra, la feina d'anar dient Pla no ho podríem fer, és a dir, aniríem reeditant Pla, però editant és el que hem de fer, em sembla que no ho faríem. Sí, sí, és cert que tots tres sumem i tots hi guanyem. Doncs res, moltes gràcies a tothom. Ens sap greu, però no us podem oferir una copa de cava, com és habitual, perquè les condicions de la pandèmia no ens ho permeten, però en tot cas, si no ho podem celebrar brindant, celebrem llegint i desitjar-vos això, que el llegiu, que us agradi molt i fins a una altra ocasió. Bona nit.